doncs vam començar a crear aquesta visió de centre, no? I vam començar fent-ho entre dins mateix del claustre, entre nosaltres. Després vam fer la mateixa activitat que consistia en una dinàmica pels alumnes i després, uns dies més tard, vam implicar els pares. Al final ens hem trobat bastantes famílies i hem posat en comú moltes idees. Jo crec que moltes famílies pensàvem que eren molt diferents i al final tot ha anat pel mateix camí. Tot volem més o menys el mateix pels nostres fills. Des de P3 fins a 6è, tots els alumnes intervenen en grups i de forma individual també, i creen la visió del centre. Quin centre voldran d'aquí 20 anys? Des de l'estructura fins a les classes, com aprendrien, com serien els espais... Perquè així els que venen de la Guàrdia o de P3 o d'on sigui, poden tenir una escola millor encara.